Això és una jornada a nivell estatal i el lema és negociació ja. És a dir, el que demanen és el dret a la negociació col·lectiva de tots els treballadors i treballadores de la funció pública. Els últims anys, ja des del 2010, ens hem trobat que el dret de la negociació col·lectiva l'han dinamitat. O sigui, no ho estan reconeixent. Per què? Perquè han funcionat i segueixen funcionant en decrets lleis. És a dir, regulen les relacions laborals per imposició. Convoquen les meses, a vegades han convocat les taules de negociació, però per què? Per informar moltes vegades de lo que ja sabien pels medis de comunicació. Ens comuniquen els fets i ja està. Això no és el dret de negociació col·lectiva. Demanem que aquesta situació es reverteixi. Per què? Perquè el que ha suposat i està suposant és un empitjorament brutal en les condicions laborals. Està suposant una destrucció d'ocupació brutal. Més de 500.000 treballadors i treballadores a tot l'Estat. Això sense comptar els treballadors de les empreses públiques o d'empreses que depenen en part de l'administració. La destrucció ha sigut brutal, com ja he dit, però els serveis públics que reben la ciutadania s'està deteriorant d'una manera brutal. Sanitat, educació, serveis socials, en tots els aspectes. I a més ara pretenen fer una reforma de les administracions públiques i una reforma de l'administració local que en què via va? Deteriorar més i més lo públic. Per què? Perquè obre i obrirà la porta a externalitzacions i a privatitzacions. I això vol dir que l'empresari quan fa i munta una empresa va pel negoci, no per el manteniment i la qualitat del servei. És a dir, això va directament lligat, les condicions laborals, els serveis públics i l'ocupació.